dia o bona nit! Ja tornem a ser aquí. I no tornem a estar aquí, Tornem a ser aquí. Avui vinc a parlar d'atròfies. Atròfies? Però això no és una cosa de medicina. I tu no se suposa que ets la filòloga de guàrdia? Efectivament, sóc la filòloga de guàrdia, però és que us he de dir que això de les atròfies també és una cosa en lingüística. Oi que no ho sabíeu? Les atròfies en la llengua les generen pensaments com aquest d'aquí. Creus que Catalunya necessitaria un Sálvame català a TV3, per exemple? Mira, es que... A ver, hay que saber separar las cosas. Pues tú te imaginas a una Belén Esteban diciendo em tens fins la vagina, em tens fins al cony. No. Senyor Malbert, tots els meus respectes perquè em fas riure molt amb el teu contingut, però t'he de dir que de llengua no en tens ni fava. Per què no hi ha d'haver un Sálvame en català? Hi ha la creença que el català és una llengua massa fina i massa polida com per posar-se a parlar de safrejos barroers i vulgars, d'aquests que fan en castellà. El catalán es una lengua preciosa, fina, dulce, bonita. No es basta. Però us diré una cosa. Això que en català no es pot renegar, no es pot insultar, no es pot parlar vulgarment, als meus collons. Que es pot renegar en català ho vaig deixar demostrat en un capítol extraordinari que us deixaré enllaçat per aquí. Me cago en l'hostalera, cago en la llet, me cago en la mar serena, caso en l'os pedrer, caso en la puta d'oros, me cago en l'escopeta. Clar que també et diré que no m'espero menys d'una societat que té un element identificatiu que és el caganer. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. I que es pot insultar en català ho ha deixat demostrat el senyor Pol Gise en aquesta meravella de vídeo. Poca vergonya, un imbècil, inútil, carallot, gamarús, tita fluixa. Desvirga gallines, bandarra, pallús. O sigui, de vocabulari per fer un sàlvame en tenim per parar un tren. Llepes perdenyes, ensumabarrugues, abraçafanals, me cago en sant pernil. Hòstia, ja! Un problema greu que tindria el Sálvame en català ara mateix és que tampoc tindria massa contingut autòcton, perquè és que, clar, no l'hem generat. O sigui que també necessitem coses que ens generin contingut, com ara realities en català. I no ho dic jo només, ho diu la Laura Grau i ho diu la Juliana. Que algú em digui què s'ha de fer perquè algú faci un reality en català amb actors de Vent del Pla, de Merlí i els cuiners més xungos de Joc de Cartes. Fins llavors, seguirem consumint tele espanyola. TV3, per favor, volem un reality allò... Quanta gent catalana no s'ha tragat? Mujeres y hombres y viceversa, Gran Hermano, La Isla de las Tentaciones, Operación Triunfo. Clar que també us diré que jo em pensava que havia tingut una infància sense reality shows i l'altre dia em vaig adonar que no. Algú més s'ha mirat asseguda al sofà al costat dels seus pares La Masia del 1907? Quina de les dues famílies resistirà el repte de viure com fa 100 anys? La Masia de 1907, a TV3, dimecres a la nit. La Masia del 1907 era un puto reality. Però poder sí que és veritat que ens hauríem de reinventar una mica, perquè és que, analitzem-ho bé, agafar dues famílies i fotre-les a viure en una masia com si siguessin el 1907... És que no és comparable amb La Isla de las Tentaciones o amb Operación Triunfo, no. I més atròfies en català. Un momentet, encara no us he comentat, no? Què és una atròfia exactament? Una atròfia és el que li passa a una llengua quan no es desenvolupa en un àmbit determinat, com podria ser el dels reality shows. Imaginem-se que això és la llengua. La llengua. Tots aquests braços representen els llocs on es pot desenvolupar una llengua. Per exemple, això pot ser l'escola, això l'administració, això la justícia... I, per exemple, imaginem-se que aquesta branca ve a ser tot el que són realities i teleporqueria en general. Llavors, quan nosaltres diem no, el català no serveix per fer un sàlvame o no serveix per tindre un reality show, el que fem és ficar una pedra aquí. I quan una altra persona ho diu, sí, no serveix el català, tornem a ficar una pedra aquí. I l'altre diu, no, jo també penso que no. I tots anem dient, no, el català per realities, no. I fem això, i llavors acabem anul·lant tot aquest camp. I llavors la llengua, en aquest sentit, es mor. I fem que la llengua sigui una miqueta més petita. Un altre lloc on hi ha una atròfia bastant grossa en català és en l'àmbit dels acudits. És que, clar, els acudits els has d'explicar en castellà perquè si no en català no tenen gràcia. I una cosa en què ja no entrarem és que, a més, si vols fer riure de veritat, no només has de parlar castellà, sinó que has de parlar castellà andalús. Com si els pobres andalusos només servissin per fer riure. O sigui que tota la gent que diu que els acudits han de ser en castellà i no en català, agafen i una altra branca li fiquen una pedra... No, acudits en català
acudits en català no, acudits en català no, acudits en català. I patapam! Anem matant la llengua a poc, a base d'atròfies. Atròfia 1 dels realities, atròfia 2 dels acudits. Més llocs on trobo faltar el català? A Netflix. Home, però Aida, han ficat la Sakura en català i han ficat les de l'hoquei en català. Però, punt número 1, el català a mi no m'apareix com a llengua per defecte. Jo obro les de l'hoquei i em surt en castellà. I llavors jo he de fer l'acte d'anar a mirar quins idiomes hi ha i buscar català, clicar, i llavors ja sí que el puc mirar en català. Però així d'entrada, per defecte, no em surt. I punt número 2, que és que Netflix, tu saps la de coses que té per allà penjades que tenen un doblatge en català? És que aviam, per exemple, Harry Potter. Que Déu m'empari, és en Harry Potter. Aquí la servidora és una gran fan de Harry Potter i li encanta mirar les pel·lícules com aquell qui diu quan no té res a fer. Però, si obro Netflix, només les puc mirar en castellà o en anglès. Netflix, fica't les piles, home! Sabeu quin personatge es va dedicar a curar moltes atròfies del català? Segurament us imagineu qui és perquè el nom d'aquest personatge surt al títol del vídeo. Sí, senyor, el Ramon Llull. Espera't, que jo tinc una samarreta on surt el Ramon Llull. La vaig a buscar. Mireu. Aquest senyor és el Ramon Llull. I la samarreta és del 18è Congrés d'Estudiants de Filologia Catalana que es va fer a Mallorca. Perquè és que, clar, Ramon Llull era mallorquí. Quan Llull va néixer, el català era una cosa d'estar per casa, però no tenia prestigi. I ell va agafar i va dir, no, el català serveix per qualsevol cosa que ens proposem. I com que el tio sabia una mica de tot, era com Leonardo da Vinci, o sigui, una eminència, va agafar i va dir, jo ara adaptaré el català i li donaré les parauletes que li facin falta per ser una llengua apta per explicar, per exemple, astrologia o per fer literatura culta. I llavors, si el català estava atrofiat en tot el món de la ciència, estava atrofiat en tot el món de la literatura, Llull li va anar curant aquestes atròfies. I va deixar totes les eines perquè la gent seguís utilitzant el català en aquells àmbits. Si Llull no hagués fet això, i no hagués arribat cap altra persona que ho fes també, el català segurament es hagués quedat allà com a llengua d'estar per casa i hagués arribat una llengua amb més poder i patapam, es hagués menjat el català. Perquè, efectivament, d'atròfia en atròfia una llengua es va morint. O sigui que sí. Volem Netflix en català, volem un Sálvame en català, volem acudits en català. I parlant d'acudits, sabeu que a Barcelona utilitzen el mateix per encendre un petard que quan es troben malament? Sí, perquè per encendre un petard utilitzen la metxa i quan es troben malament van al metge. I ara és el moment aquell en què em comencen a ploure els no m'agrada de la gent de Barcelona. Ai, sí. I també volem realities en català. Però això sí, realities, com ho diria jo, amb una miqueta més d'espurna que la Masia del 1907. Sembla que em patrocini Very Trekking. I ara toca el castellanisme prohibit. Els que em seguiu per Insta, el castellanisme d'avui ja el coneixeu. És repugnant. És que si he de fer un top 5 de castellanismes que em fan mal a les orelles, us juro que aquest hi surt segur. Les formes genuïnes són al matí, a la tarda, a la nit, al vespre, Vinga, va, tots junts! Al matí, a la tarda, a la nit. Al matí, a la tarda i a la nit. I fins aquí el capítol d'avui. Adéu-siau! No tinc massa clar si això sembla el català o sembla el dibuix d'un virus.